Molt bé, doncs jo sóc en Jonathan Camps. Estic molt content de poder aquest diumenge formar part d'aquest concert tocant el contrabaix, l'obra que ha composat el Moisès. Sempre és un repte tremendo sortir i interpretar una obra davant d'un públic exigent, però més és buscar la interpretació que vol donar el compositor a la seva obra i intentar ajustar-se al seu concepte, al seu sentiment, a la seva sensació. I aquesta feina d'equip, que hem disfrutat molt fent plegats i treballant molt, és el que intentarem obrir amb totes les seves dimensions aquest diumenge. Aquest diumenge us convidem a que vingueu a l'estrena d'Una fantasia per a contrabaix i banda simfònica. La presentarem amb la banda municipal de Barcelona, la direcció del Salvador Brutons i el solista, el Jonathan Camps, que ens farà una molt bona interpretació de l'obra, sobretot en les característiques sensibles. A la part central us puc dir, doncs, que és això, que és una obra molt, molt sentida. També hi ha molta rítmica, ritmes complexes, molta energia. Una obra de l'any 2010 que s'estrena ara, el 2014, i que, clar, que us, igual que jo em vaig preguntar en el meu moment, no?, quan vaig començar la composició, ostres, una obra per a contrabaix i banda, no?, això ja és un repte per a la qüestió de balanç, no? Doncs bé, jo hi he treballat tot el que he pogut amb aquest balanç, el Salvador també és un repte per ell, per la banda i per al Jonathan, i us esperem perquè ens acompanyeu en el repte d'aquesta fantasia.